Molt bé, doncs, si us sembla, comencem. Molt bona tarda a tothom i moltes gràcies una vegada més per la vostra assistència en aquest nou webinar d'Andorra Digital. Avui particularment parlarem de l'Agència Nacional de Ciberseguretat d'Andorra, el seu encaix dins de tot el programa de transformació digital de país i també doncs d'aquells serveis que ja a l'actualitat l'agència està oferint i també, com no, d'aquells serveis que espera lliurar a futur. En aquest sentit, abans de res, doncs, permeteu-me també que us presenti els ponents d'avui. En primer lloc, tenim el plaer de comptar amb nosaltres amb el senyor César Marquina, secretari d'Estat de Transició Digital i Projectes Estratègics, que en aquest cas doncs, ens donarà una visió més de context i estratègica de l'Agència Nacional de Ciberseguretat d'Andorra. Bona tarda, secretari. Bona tarda a tothom. De l'altra banda, també tenim el plaer de comptar amb el senyor Jordi Ubach, col·laborador d'Andorra Digital i qui a l'actualitat es troba treballant activament en el desplegament de tots els serveis de l'agència i de l'equip de suport de respostes d'Andorra. En aquest cas, també, doncs, en Jordi ens oferirà una visió del context nacional i internacional de la ciberseguretat i també doncs, una explicació molt més de detall d'aquells serveis que l'agència, com comentàvem anteriorment, està oferint i que també pretén oferir. Des d'una perspectiva del que és, en aquest cas, l'estructuració de la sessió, com sempre, disposarem d'una part inicial, expositiva, al voltant d'uns 20-25 minuts i, posteriorment, també doncs, deixarem un torn obert de preguntes perquè ens pugueu plantejar aquelles qüestions que entengueu interessants per vosaltres i que en qualsevol cas doncs, puguem donar resposta. Dit això, sense més dilació, comencem. Passo la paraula al secretari d'Estat, en César Marquina. Molt bona tarda, César, quan vulguis. Bona tarda. Gràcies, David. Bé, com tal, David, benvinguts a tots i gràcies doncs, per assistir a aquest webinar, que esperem que sigui de l'interès de tothom. D'un punt de vista del que és la contextualització d'on ve aquesta Agència Nacional de Ciberseguretat i totes les iniciatives que es desenvolupen al voltant del context o de la temàtica de ciberseguretat. Explicarem breument d'on ve, quines són les iniciatives i quin és el seu encaix a nivell més global, a nivell d'Andorra, i també doncs, a continuació tot el que són els nivells que confeccionen d'alguna manera el que és l'estratègia nacional de ciberseguretat, que com veureu i desplegarem o desgranarem amb aquest webinar, permetrà entendre quins són els objectius i quins són el que es vol assolir a través d'aquesta estratègia. Si passem a la següent, com deia, la ciberseguretat, no? És una cosa que tothom en parla, tothom ja sap el que és, entenem que hi ha neguits, hi ha amenaces en l'ecosistema digital i a nivell d'Andorra no és pas diferent. I això ens ho explicarà també el Jordi Ubach en breu. Però per entendre d'on ve aquesta necessitat concreta, evidentment des del govern, a partir del moment que s'aposta per aquesta iniciativa, per aquesta línia estratègica de digitalització del país, apareixen, a part del que és el programa de transformació digital d'Andorra, dintre d'aquest programa, tot un seguit d'iniciatives i de pilars que s'han d'anar desenvolupant, que responen a necessitats d'evolució i alguns a necessitat doncs, de creació i instauració de nous serveis o de noves funcionalitats. Concretament, i per anar a la sessió d'avui, la ciberseguretat és un dels pilars essencials sobre els quins es fonamenta la resta, diria, del que és tot el programa de transformació digital i per això va ser una de les primeres iniciatives que es van encetar ja durant el 2020 per començar a estructurar quines eren les necessitats respecte a la situació existent al país i com estructurar-les. Aquest pilar de ciberseguretat és el que genera o ha de generar o ha de permetre que generi la confiança suficient dels usuaris, dels ciutadans, de les empreses, de les administracions per tal d'usar i de gaudir d'alguna manera i de forma garantista el que són tots els serveis que es vagin posant a disposició d'aquest entorn més digital, que poden ser des de banca online, administració electrònica, mobilitat, educació o altres aspectes vinculats a la digitalització. En aquest sentit, passo a l'estratègia, que jo penso que és un dels punts importants que crec que hem de
de traslladar avui, per donar una imatge molt gràfica. Com s'ha construït tot el marc, diguem-ne, regulatori i totes les necessitats que hi havien de posar ordre d'un punt de vista més jurídic als aspectes vinculats a la ciberseguretat. Doncs, com dèiem, aquesta estratègia que s'ha definit i que desgranarem ràpidament a continuació, defineix una sèrie de necessitats. La primera, la iniciativa número 1 que veurem, és la que estableix quin és el marc normatiu necessari perquè qualsevol acció de prevenció, detecció, mitigació, acompanyament, formació o altres que vagi vinculat a la ciberseguretat estigui marcat dintre d'un encaix jurídic i legal doncs, adequat. Aquesta primera iniciativa doncs, és aquesta piràmide que veiem aquí, que es construeix a través d'una llei, inicialment, que és la llei que li diem de ciberseguretat, tot i que el seu nom formal és algo més llarg, però per entendre'ns, és la llei de ciberseguretat, que val a dir que justament avui està com a punt, com a sisè punt de l'ordre del dia del Consell General per ser votada. Per tant, és una llei que, a priori, doncs, a partir d'aquí 15 dies, el temps que es pugui trigar en ratificar per la part dels coprínceps estarà ja votada i aprovada i, per tant, estarà en vigor. Aquesta llei, evidentment, el que fa és tractar d'una banda tots els aspectes vinculats a la ciberseguretat i atorgarà d'alguna manera les responsabilitats i els rols als diferents actors d'aquest ecosistema de ciberseguretat, com poden ser la pròpia agència, l'AFA i altres entitats com el CSIRT o equip de resposta a incidents. Aquesta llei, a més, fa algunes modificacions d'altres petites lleis o més que petites modificacions d'altres lleis, com poden ser la llei de seguretat pública o altres modificacions que han motivat que es facin en el Codi Penal per tenir compte de tot el que té a veure amb ciberseguretat. La llei es desplegarà posteriorment amb dos reglaments, un que serà l'Esquema Nacional de Seguretat, que vindrà a definir els requisits tècnics mínims que han de complir les empreses que estiguin afectades i el reglament d'infraestructures crítiques, que aquest només afectarà, evidentment, a les infraestructures crítiques, com són conegudes habitualment, doncs, energia, telecomunicacions, aigua, salut, etc. A sobre d'aquesta llei, tot i que no va ser l'ordre que van seguir inicialment, hi ha l'agència, com deia la llei, li dona potestats a l'agència per exercir. Aquesta agència que es composa, doncs, per una banda, per un comitè especialitzat i per una comissió de seguiment, que us explicaran avui, explicarem amb més detall què és el que fa, quins són els serveis que ofereix i què vol oferir i com pot acompanyar a les empreses i al país en general. I finalment, a sobre, el que és l'equip més tàctic, diguem-ho així, que seria aquest equip de resposta a incidents, que és el que d'alguna manera actuaria en cas d'un incident major que afectés o bé a una entitat important o essencial o bé a una infraestructura crítica o a una administració pública. Aquesta és una mica la piràmide que hem construït a nivell regulatori, a nivell legislatiu i que ens dona suport i ens dona seguretat jurídica a la resta d'actuacions que hem de dur a terme. Perdó, saltat una. En quant a l'estratègia en si, la primera ja l'he desgranat, és aquest marc normatiu. N'hi ha fins a 9 iniciatives, totes 9, com veieu, estan organitzades amb 4 objectius principals. El primer sent, evidentment, com anem i com fem per desenvolupar un ecosistema nacional del molt més segur, molt més resilient d'un punt de vista, evidentment, de la ciberseguretat, de la seguretat de la informació. El segon objectiu que té a veure amb aquesta funció de l'agència que tindrà de mitigar, prevenir, detectar i ajudar a la resolució de possibles amenaces o incidents que es puguin donar. Un tercer objectiu, que també té 3 iniciatives vinculades, que seria el que té més a veure amb la col·laboració i entre el que seria la part més pública i la part privada. No s'entén aquesta temàtica de ciberseguretat no s'entendria sense la voluntat i sense la realitat d'una col·laboració público-privada a l'hora de compartir informació, a l'hora d'acompanyar des de l'entitat més, des de l'Agència Nacional, doncs, a les entitats privades i també doncs, nodrir l'Agència Nacional amb informació i amb experiència de les entitats privades. Val? I per últim, doncs, una part que és la de treure d'alguna forma aquesta ciberseguretat més enllà del que és el context d'Andorra, que seria la cooperació internacional, que com sabeu va de lo mateix. Va de compartir, va de col·laborar amb altres entitats, ja siguin entitats nacionals de països de la Unió Europea, amb entitats o organismes, diria, multilaterals, com poden ser NISA o altres, i va de col·laborar, compartir i aportar tota aquella informació que pugui ser rellevant pel sector o pels diferents sectors, alhora que també rebem tota aquesta informació per poder ajudar i acompanyar els nostres sectors d'Andorra.
Bé, en quant a la missió, jo aquí, si de cas, a la missió de lo que seria l'agència i la missió de l'equip de resposta a incidents, més o menys les he anat explicant al llarg d'aquest discurs introductori, però com dèiem, i per repetir-ho molt ràpidament, garantir la ciberseguretat o intentar maximitzar els nivells de ciberseguretat del teixit andorrà en general, ja no em centro ni en administracions, ni en ciutadania, ni en empreses, ho faig de forma molt genèrica, protegir la part més de seguretat pública en quant a l'entorn més de telecomunicacions, sobretot, i l'espai públic, ser aquest punt de contacte únic, de referència, que permeti aglutinar totes aquelles necessitats o demandes de necessitats que pugui haver-hi per qualsevol de les parts dels constituents d'aquesta agència i cooperar, evidentment, com acabo de comentar, en l'àmbit nacional com internacional. I si anem ràpidament a el que seria el CSIRT o l'equip de resposta a incidents, doncs, com diu el seu nom, és un equip que bàsicament té la missió de, en cas de necessitat, establir els mecanismes per coordinar aquesta resposta a incidents de seguretat, promoure el que són els aspectes vinculats a la seguretat d'un punt de vista de la conscienciació, d'un punt de vista de l'alerta temprana, d'un punt de vista, diguem-ne, de detecció i informació a tot el teixit de ciutadania, empreses i administracions. I finalment, doncs, també col·laborar en aquests exercicis més tàctics que puguin tenir a veure a nivell més transnacional o a nivell europeu o paneuropeu que es puguin donar. Perdoneu, voldria passar a la següent. Bàsicament, i acabaria amb aquesta slide, en la quina, bàsicament, derivat de la llei, que, com deia, s'està votant o es votarà aquesta tarda mateix o demà al matí a més trigar, doncs genera una sèrie d'obligacions per uns i altres. Per una banda, les obligacions que generen doncs, en quant a les empreses vinculades o a les entitats o societats que tenen aquesta part més de responsabilitat individual dels òrgans de direcció o dels òrgans de govern, com són els consells d'administració, els consells directius i altres, que tindran una certa responsabilitat de vetllar per la ciberseguretat de les entitats identificades. La part que obliga, d'alguna manera, a que aquestes entitats facin la feina en intern en quant a analitzar els seus riscos i vetllar per implementar aquelles mesures mitigatòries que puguin mitigar d'alguna manera els riscos identificats i finalment doncs, que en cas d'un incident es pugui donar s'hagin de notificar, segons estableix també doncs, el que és la directiva europea NIS i en la quina s'emmiralla aquesta llei i que s'hagin de notificar doncs, a l'agència en aquest cas per si hi ha d'haver aquesta actuació ja bé sigui per part de l'agència directament, un acompanyament, una col·laboració, un enriquiment de la informació i fins i tot en el cas de que sigui necessari participació o no de lo que serien la policia, en aquest cas els cossos de l'ordre, si l'incident té una vessant delictiva. És el que us volia compartir a priori per no agafar massa temps i fer una presentació relativament genèrica de una mica com està estructurat tot aquest marc regulatori i en què es fonamenta el desenvolupament d'aquesta ciberseguretat basat en aquesta estratègia. Crec que ara ve la part més interessant, diria, que és en la que se deixa la paraula al Jordi i que penso que ens podrà explicar amb més detall quin és l'estat actual o quines són les amenaces principals. Crec que d'una forma somera i no amb voluntat d'entrar excessivament al detall ni molt tècnic de les coses, però sí per generar aquesta primera informació que permeti doncs, que si hi ha dubtes o preguntes doncs puguem també anar responent a posteriori. Per tant, gràcies per aquests minuts. Jordi, et passo la paraula i resto a l'espera per la part de preguntes, per si n'hi hagués. Gràcies. Molt bé, gràcies, secretari. Doncs, tal com explicaven, fins ara veurem com es transporta tot aquest pla i tota aquesta estratègia de ciberseguretat sobre el que és directament l'agència. Inicialment, quin estat? On som? Bàsicament, estem en un context bastant d'inseguretat. És a dir, hem vist que arran de la pandèmia doncs, el nombre d'atacs s'ha anat multiplicant d'una forma bastant exponencial. És a dir, no ha sigut una cosa a poc, ha sigut hi ha hagut un boom amb qualsevol tipus d'atacs. A nivell tant
diguem, dels països veïns, és a dir, perquè, clar, aquí hem de tenir en compte que estem posats tant entremig d'Espanya a França i en un context europeu i a nivell d'atacs en un context mundial. Què estem veient que està passant al voltant i que tard o d'hora, doncs, segurament ens pot acabar afectant directament a Andorra, vist algun atac, com ha tingut a Andorra Telecom, atacs d'intent de denegació de servei, estafes del frau del CEO. És molt habitual cada vegada més que empreses vegin doncs, com els seus CEOs o els compromisos de mail es veuen implicats dintre aquest tipus d'estafes, i estem parlant d'estafes de 15, 30, 90.000 euros, 100.000 euros, és a dir, imports molt elevats pel pagament doncs, de factures quan aquests delinqüents o aquests ciberdelinqüents es posen entremig de les comunicacions. No? I és un atac bastant habitual. També doncs, que hi ha països, hi ha regions d'aquí de prop, veïners, doncs, que estan patint o estan denunciant 4, 5, 6 atacs d'aquest tipus cada dia. I els sectors més afectats? Doncs, evidentment, administració pública i govern, també hi ha proveïdors de serveis digitals, és a dir, totes les empreses de telecomunicacions i proveïdores de serveis estan patint atacs bastant severs. Ara, el públic en general, les pimes i micropimes, a la sanitat, banca. Sí que és cert que al nostre voltant doncs estem veient que el 60% d'aquests atacs s'estan produint sobre les pimes i les micropimes. I d'aquest 60%, aproximadament un 30%, moltes han de tancar directament la persiana. No? És a dir, que és bastant preocupant el que està passant a nivell global. Amenaces. Quines amenaces? N'hi ha moltíssimes. Les podríem agrupar i aquestes són una mica les que ens estan afectant més. És a dir, tenim el número 1, tenim el ransomware. Ransomware, com tots sabem, doncs, és la segrest de la informació, l'encriptació d'aquesta informació i el demanar doncs, un rescat per recuperar aquesta informació. Teníem ransomware de primera generació, ransomware de segona generació i ara tenim ransomware de tercera generació. És a dir, que et segresten la informació, et demanen un rescat a tu, si no, et demanen X diners per no publicar aquesta informació i si accedeixen a informació de tercers, contacten amb aquest tercer per demanar doncs, una espècie de rescat. No? També, per tant, intenten cobrar diguem, per tres parts diferents. Tenim el cryptojacking, utilitzen el dispositiu electrònic per generar criptomonedes, amenaces contra les dades, malware. Vale? Avui mateix, ara veurem directament al site, a la web de l'agència, publicàvem una notícia sobre un nou malware que està fent bastant mal a nivell global. Tenim els temes de desinformació, tenim amenaces no malicioses, és a dir, principalment errors humans i desconfiguracions del sistema. Està calculat que aproximadament un 81% dels incidents de ciberseguretat a les empreses estan produïts per errors humans, de forma directa o de forma indirecta. És a dir, que per males configuracions, perquè l'usuari s'emporta informació en un pendrive o directament per empleats doncs, descontents o que s'han fet fora. No? Per tant, és a nivell d'empresa és important. Amenaces contra la disponibilitat i la integritat de la informació, temes relacionats amb correu electrònic i cada vegada més amenaces contra aquesta cadena de subministrament. No, és a dir, a través de a vegades aquests atacs no poden ser dirigits a empreses grans perquè tenen doncs, una seguretat perimetral important i el que es fa doncs, és atacar aquests proveïdors que tenen aquestes empreses grans per generar doncs, aquest dany directament contra l'empresa més gran. En quant als serveis que oferim des de l'agència, tal com comentava el David inicialment, és a dir, actualment tenim una sèrie de serveis. David, si em deixarà compartir. Un segon. Està aquí.
A veure si es veu. Entenc que es veu. Aquest és el site de l'agència, és a dir, el lloc web de l'agència des d'on oferim tots els serveis. És a dir, a partir d'aquí, qualsevol persona, qualsevol entitat pot accedir al site i on, doncs, inicialment, doncs, a la pantalla inicial, farem de forma ràpida, veiem que us podeu subscriure al butlletí, rebreu un butlletí setmanal amb totes les notícies que anem publicant durant la setmana per correu electrònic el divendres. Veiem una alerta destacada inicialment, és a dir, sempre que hi ha alguna novetat intentem col·locar-la aquí, a la pantalla principal. Aquesta és d'avui, és aquest malware que us deia, el Print. És un, en aquest cas, doncs, no hi entrarem en detalls, però és un malware bastant perillós i que està fent bastant mal. El nivell d'alerta d'Andorra, en aquest cas, és alt. I aquí tenim l'apartat d'actualitat. Podem anar a diferents apartats, podem navegar de forma ràpida, veurem diàriament com s'actualitzen totes les notícies amb el que està passant. Tenim la notícia, tenim les notícies. Si cliquem a sobre, veurem la notícia ampliada. Tenim una part de serveis on distingim entre notícies i alertes. És a dir, aquí tenim un servei d'alertes. És important revisar, entrar al site i revisar. Per què? Doncs perquè veiem el tipus d'alerta, veiem, en aquest cas, són els CVEs, són documents on explica què fa referència a aquesta alerta, com es pot mitigar. És a dir, donem informació bastant ampliada i molt al dia del que realment està passant. Tenim el registre d'assessorament en cas d'incidents. Aquí, doncs, tenim un formulari directe de registre on es pot notificar un incident. Simplement trem les vostres dades, l'empresa, un missatge i aquí, doncs, quatre dades per tal de que des de l'agència o des del CSIRT doncs contactem directament amb vosaltres. Qualsevol incident que es vulgui reportar, doncs entreu al formulari directament i arribarà directament al CSIRT la informació que faciliteu. A partir d'aquí, doncs ja ens posarem directament en contacte amb vosaltres. Tenim un apartat de publicacions. Aquí, mensualment, pengem unes píndoles de conscienciació en ciberseguretat, on tenim, doncs, vam iniciar el 24 de març amb phishing i frau del CEO, amb xarxes wifi públiques, dispositius mòbils. És a dir, cada mes anem penjant una píndola de conscienciació on s'explica, doncs, no ja a nivell molt tècnic, sinó que s'explica a nivell més planer, doncs, com securitzar els dispositius mòbils, com utilitzar xarxes wifi. És a dir, com mitigar certs atacs, com securitzar el dispositiu, com instal·lar les aplicacions d'una forma segura. Són en format directament, són en format PDF i són descarregables i les podeu utilitzar i llegir. Això és el que actualment tenim i és el portal de serveis. Anem ampliant a poc a poc el ventall d'aquests serveis. Ara entrarem en temes de formació, més temes de sensibilització, més temes de resposta a incidents. David, si pots tornar a compartir, David, sisplau. Així t'agafo el control. Entenc que... Aquí és el que us comentava. Aquests són serveis actuals i futurs, principalment orientats a teixit empresarial, ciutadania i, en definitiva, a tothom. Els que estan marcats en groc i tenen el check, el color verd, aquests són els que actualment tenim a l'agència, tenim ja en funcionament, i algun d'aquests els anirem complimentant el que queda de la resta de l'any. Anirem ampliant aquesta sèrie de serveis, però sempre molt enfocats a la sensibilització, a la conscienciació i, sobretot, evidentment, a la mitigació i a la resposta d'incidents per les entitats que puguem tenir aquí al país. I, finalment, i molt important, és una xarxa de col·laboració internacional. És a dir, des d'aquí a Andorra
podríem fer molt poca cosa si no estiguéssim col·laborant i no estiguéssim compartint informació. És a dir, simplement es comparteix informació quan és, quan es tracta d'incidents, quan es tracta d'alerta. És a dir, dintre d'una xarxa internacional de com pot ser del FIRST o com pot ser del CSIR.es o com pot ser d'altres xarxes que engloben molts CSIRs d'arreu del món. Això que ens permet? Això ens permet un temps de reacció molt curt. És a dir, qualsevol incident que pugui estar passant amb un CSIR, posem el cas de Brasil o un CSIR d'Àustria o de qualsevol altre país, automàticament aquesta informació serà compartida. Per tant, nosaltres podem utilitzar aquesta informació per traslladar-la als operadors, a les entitats del país, d'una forma ràpida. I a l'inrevés, és a dir, qualsevol incident que estem patint a Andorra o qualsevol cosa que vegem estranya, la podem compartir a través d'aquesta xarxa, el que ens permetrà doncs, avisar i alertar del que està passant. A partir d'aquí, els països, doncs, evidentment, posaran en marxa les seves mesures de mitigació i avisaran doncs, a totes les entitats o corporacions que creguin convenients. Per tant, és molt important formar part d'aquest tipus de xarxes. Per part nostra i des de l'agència, una mica el que us volíem explicar, és a dir, simplement entrar al site, anireu veient a xarxes socials, és a dir, publiquem cada dia, publiquem alertes, publiquem alguns articles, publiquem recomanacions i a partir d'aquí, doncs, si feu seguiment, subscriviu al butlletí, doncs, anireu estant al dia, tant a nivell de ciutadania com a nivell d'entitats, del que està passant al món de la ciberseguretat. Per part meva, David, això és una mica el que volíem explicar. Perdó, tenia el micro parat. Bueno, moltes gràcies, secretari, moltes gràcies, Jordi. Penso que ha sigut una explicació ràpida, concisa i, sobretot, des d'una perspectiva d'encaix de lo que és l'agència, la seva importància, on queda dins de tot el treball que s'està portant a terme des d'una perspectiva del Pla de Transformació Digital de País. Com bé apuntava el secretari, no podem plantejar doncs, estar posant a disposició de la societat una sèrie de serveis sense tenir unes garanties que d'alguna manera permetin utilitzar aquests serveis amb certa seguretat. I tanmateix, doncs, bé, si bé és cert doncs, que ja estan disponibles tota una sèrie de serveis, tal com us explicava en Jordi, la voluntat és d'anar-los incrementant, de fer-los més ample i sobretot doncs, aquesta voluntat de conscienciar, de sensibilitzar que és el millor pal·liatiu de cara doncs, a que es produeixin determinat tipus d'incidents, especialment en aquest àmbit sovint desconegut per tots nosaltres. Dit això, tal com us avançàvem al començament també de la sessió, si us sembla oportú, deixarem un torn obert de preguntes, de qüestions, si més no també perquè pugueu anar formulant aquells dubtes o aquelles preguntes en concret que s'us puguin ocórrer. Sí que demanaríem, sisplau, que a tal efecte utilitzéssiu, en aquest cas, l'opció de menú anomenada preguntes i respostes més que el xat. Llavors, si teniu alguna qüestió o algun tema en concret que entengueu que és del vostre interès, sisplau, estem aquí també doncs, per intentar donar-vos resposta. No s'anima ningú. Estan entrant alguna pel xat. Sí, exacte. Mireu, la primera pregunta que es formula és si té pensat l'agència donar serveis de ciberseguretat, auditories de seguretat, etc., de cara a les empreses d'Andorra. No sé si César o Jordi voleu respondre. O... Sí? Jordi, endavant, si vols. Sí. No, inicialment l'agència no té
diguem, no té pensat de donar serveis directament a empreses. A part, tampoc és la funció de l'agència. L'agència el que fa, la funció principal, és vetllar per la ciberseguretat del país. És a dir, que donar serveis directament a empreses, no. Molt bé. A veure si entra alguna altra qüestió. Potser, Jordi, també ens podries explicar, doncs, bàsicament, una mica, doncs, tots aquests serveis, com poden utilitzar les empreses els serveis que anteriorment mencionaves, especialment el de subscripció, quin és el valor afegit que els hi pot donar, també, doncs, d'un ús pràctic, no?, d'això que puguin, o d'aquesta informació que puguin estar rebent de manera regular, particularment, doncs, cada setmana. Si més no, res, molt ràpid també per acabar d'animar el que són els participants a la sessió, en què paulatinament o convidar-los a que entrin a el que és el site i començar a fer ús d'aquests serveis que, com dèiem, actualment ja estan a la seva disposició. Sí. El que fa bàsicament aquest butlletí de subscripció i a les notícies és important de cara a les empreses al saber principalment el que està passant i on afecta. És a dir, aquí bàsicament es fa una recopilació diària de les vulnerabilitats, diguem, o de les alertes principals i que poden afectar o que tenen una criticitat més alta. Això què ens permet? Això ens permet, doncs, de recopilar aquesta informació i que si sou una empresa, doncs, que on esté el departament d'IT, és molt senzill agafar aquesta informació per passar al departament d'IT. I si som una empresa petita o una micropime, doncs tenim una informació bastant valuosa i quasi a temps real, la qual, doncs, ens permetrà, llegint una mica aquesta notícia, aquesta informació, aquesta alerta, posar certes mesures o directament avisar, doncs, a la part de qui ens porti els serveis, no? És a dir, ha sortit una alerta, una vulnerabilitat sobre un servei de Windows, doncs és molt senzill avisar al meu tècnic i dir-li, escolta'm, m'han avisat d'aquesta vulnerabilitat, posem-hi mà, no? Per què? Doncs perquè possiblement, si no, aquesta vulnerabilitat fins al proper parxejat que faci Windows o que faci qualsevol sistema no s'actualitzarà. Per tant, és interessant de seguir tant les notícies com aquesta subscripció. Veureu, doncs, que en aquesta subscripció hi surt el més rellevant i que pot afectar més de cada setmana. Moltes gràcies, Jordi, per la teva resposta. Tenim una nova pregunta. En aquest cas, doncs, es qüestiona, no?, si s'ha comunicat o detectat incidents de ciberseguretat al país des de la posada en marxa de l'agència. Bueno, a nivell de país, els últims des de la posada en marxa de l'agència, l'últim que hem estat veient han sigut les denegacions de servei, que s'intentaven els intents de denegació de servei, encara que es vegés o es notés que baixava el rendiment en algun moment de la xarxa de comunicacions, doncs hi havia molts, com es va publicar al seu moment, hi havia uns atacs molt importants de denegació de servei. En cas d'altres tipus d'incidents, bueno, estem veient el que està passant als voltants. S'està detectant un nivell normal d'incidents o d'intents d'atac, com pot ser a qualsevol altre país. I Andorra en aquests moments tampoc no és especialment atacada ni sobreatacada, diguem, per ser un país petit o per d'altres temes que podrien ser geopolítics, no? Per tant, estem a la mitjana. És a dir, sí que és cert que portem poc temps i, per tant, els temes de monitorització encara, doncs, no estem detectant tot el que voldríem detectar, però estem a nivells de com estan al voltant. Molt bé. Moltes gràcies, Jordi. No sé si... Sí, ha entrat un altre... Sí, si vols, aquesta la contesto jo. Sisplau. Cap problema. Ens demanen, doncs, que si tenim pensat constituir d'alguna manera des de l'agència aliances amb les empreses del país per poder arribar a donar aquests serveis de ciberseguretat. La resposta seria dual, és a dir, per una banda,
El que volem és, evidentment, col·laborar amb les empreses d'Andorra, com he dit al principi, des d'un punt de vista de que l'agència s'ha de relacionar amb el teixit privat per entendre i per conèixer quines són les capacitats també que hi ha d'un punt de vista de ciberseguretat i per enriquir aquesta, tota aquesta informació que fa falta que es comparteixi per tal de ser molt més eficients en les respostes i, per tant, aquí pot ser via aliances o pot ser via altres mecanismes i sí, s'ha de col·laborar amb les empreses d'Andorra. I si la pregunta anava més aviat en el sentit de si l'agència subcontractarà o contractarà serveis a empreses del país per un moment donat suplir alguna necessitat, la resposta seria de nou, és molt probable. L'agència, com ho estem explicant avui, té tot just uns mesos de vida i com vam anunciar en el moment en què es va crear, s'apoyarà en els seus inicis i així s'ho està fent amb contractes de serveis amb empreses en general, especialitzades, evidentment, en la seva majoria dels casos, però amb empreses doncs, que per la seva naturalesa hauran de participar, o la naturalesa de l'agència en aquest cas, hauran de participar en concursos públics per tal de fer-se, diguem-ne d'alguna manera, contractar per l'agència i que estiguin doncs, a disposició. No? Abans ens demanaven i la mateixa persona, penso, respecte a aquestes auditories de seguretat. L'agència, com hem dit, no anirà a auditar el compliment de l'esquema nacional de seguretat, per exemple, a les empreses, sinó és perquè potser doncs, hi ha una necessitat d'inspecció o altra, però és veritat que aquí el que voldríem fomentar és que les pròpies empreses privades del país fossin qui dintre del seu portfoli de productes tinguessin aquestes auditories de seguretat i anessin a acompanyar aquelles empreses que necessitessin de suport o d'acompanyament a l'hora d'entendre i valorar quina és la situació de cadascuna d'aquestes empreses i com adequar-se o no amb aquest esquema nacional de seguretat. El que sí, i de nou, amb voluntat de compartir, de col·laborar amb el teixit privat, és un cop el decret de l'esquema nacional de seguretat estigui aprovat i estigui publicat, podrem, i creiem que és el que hem de fer i farem, compartir amb aquelles empreses del sector TIC o que tinguin com una activitat d'alguna manera serveis de seguretat o serveis d'informàtica en general, podrem fer sessions on desgranarem una mica més específicament amb aquest sector d'empreses quins són els requisits de l'esquema, com s'entén l'esquema, què és el que espera l'agència que es faci a partir d'aquest esquema nacional, que no deixin de ser requisits de seguretat que s'han de complir i d'aquesta manera també promoure que el propi teixit nacional creixi i entengui bé les directives per tal de que puguin anar a acompanyar totes aquelles altres empreses que ho desitgin, algunes que ho desitgin i altres que ho necessitin per tal de millorar el seu grau de ciberseguretat, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, jo crec que la voluntat és aquesta, col·laborar, col·laborar, col·laborar. En alguns casos serà via concurs públic i en altres casos serà compartint tota aquella informació perquè les empreses puguin desenvolupar per si mateixes els seus serveis. Moltes gràcies, secretari. Doncs penso que no hi ha cap pregunta més. També en aquest cas, si més no, per respectar també els timings de lo que és la sessió, si no entra cap pregunta més, ho deixaríem aquí. Agrair, sens dubte, a l'avança doncs, la vostra participació. Pensem que és important no? aquesta, com s'ha comentat, aquesta peça de ciberseguretat dins de tot el marc que estem construint des d'una perspectiva de transformació digital de país i, doncs, com sempre, properament també us anirem donant visibilitat de tot aquell serveis que estem ja posant i que estem traccionant des del que és el programa, des de lo que és la Secretaria d'Estat i des d'Andorra Digital i del propi govern pel país. No m'agradaria acabar sense, a banda de novament d'agrair-vos la vostra atenció, us posarem en aquest cas amb el xat un petit link perquè pugueu respondre una enquesta. Bàsicament és una enquesta de 5 preguntes molt, molt ràpides i que a nosaltres també doncs, ens permet de poder tenir un retorn directe respecte a el que són els assistents en els webinars i, si més no, doncs, intentar millorar aquelles coses que siguin possibles per la nostra part. Així és com deia, és una breu enquesta, no us portarà més
de 20-30 segons màxim respondre, i per nosaltres és de molt valor també per veure doncs, bueno, que s'ha entès el que hem estat explicant, una mica doncs, inclús per recollir doncs, aquest retorn per la vostra part. Com sempre, moltíssimes gràcies per la vostra atenció i seguim en contacte. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Jo també, si, mentre la gent contesta, espero aquesta enquesta molt ràpidament. Agrair a, tant al David, al Jordi, a la resta de l'equip i sobretot a tots aquests participants d'aquest programa de transformació digital, que la ciberseguretat és una de les parts, però el programa és molt més ampli. L'hem explicat en diverses ocasions amb altres webinars i agrair a totes aquelles entitats i col·laboradors que estan doncs, fent possible que aquest programa vagi avançant de forma adequada, que creiem que és algo que a mig i llarg termini doncs, farà una diferència en quant a com estem funcionant com a país i a el que podrem oferir com a serveis tant a nivell nacional com a nivell d'alguna forma o com a imatge cap a fora. Per tant, els comuns, les parapúbliques, el propi govern, al sector bancari, en fi, segurament me'n deixaria, però a tots aquells que pugueu estar presents i que us sentiu doncs, que heu participat en aquest programa, de nou agrair des de la meva posició doncs, a tota la col·laboració, la bona predisposició i l'esforç que s'ha estat fent. I això jo ho deixo. Moltíssimes gràcies a tots. Molt bé, gràcies a tothom. Gràcies. Gràcies. Bona tarda. Adéu.